Per a fer qualsevol gestió vinculada amb la tramitació de les subvencions, heu d'accedir al portal de tràmits de la Generalitat de Catalunya, a l'adreça tràmits.gencat.cat. En aquesta pàgina hi trobareu tota la informació necessària per a la tramitació de subvencions, normativa, formularis i l'espai de tramitació electrònica. Per trobar totes les tramitacions relacionades amb la cooperació i el desenvolupament, podeu cercar directament el tràmit al cercador, o bé podeu navegar a través dels temes. En aquest cas, cal que cliqueu a Temes, Associacionisme i Participació i Cooperació i el Desenvolupament. Aquí trobareu tots els tràmits disponibles en el moment de la consulta. En clicar sobre un dels tràmits apareixerà tota la informació relacionada, a qui va dirigit, l'organisme responsable, la normativa i la documentació relacionada. És important llegir sempre tota la informació per conèixer les característiques del tràmit i la seva normativa. A l'apartat Documentació relacionada trobareu els diferents formularis necessaris per a la tramitació, d'acord amb la fase de tramitació en què ens trobem. Així doncs, aquesta informació s'anirà actualitzant a mesura que avancem en la tramitació. Sota el títol Què necessiteu fer, trobareu l'opció Sol·licitar la subvenció, que ens permetrà accedir a l'espai de tramitació electrònica i gestionar totes les fases del cicle del projecte. Sempre haureu d'anar a aquest espai per fer qualsevol tramitació. Premeu el botó Comença per iniciar la tramitació. A continuació, trobareu informació sobre els terminis, la documentació que cal presentar al llarg de tota la tramitació, els requisits de les entitats beneficiàries i les taxes, si n'hi ha. També hi trobareu detallats els diferents passos relacionats amb la gestió del projecte. Cal seleccionar el pas en funció de la fase de tramitació en què ens trobem. En cada un dels passos hi ha una explicació de com es pot realitzar la tramitació i tornen a aparèixer els formularis corresponents. Per fer la tramitació electrònica, cal anar a la pestanya Per internet i clicar el botó Ves-hi, des d'on us podreu descarregar el formulari de tramitació electrònica i seguir amb la tramitació.